El govern invertirà 3 milions d'euros els pròxims 2 anys en la reforma de l'Hospital General de Palma. L'edifici, de més de 500 anys d'antiguitat, pateix greus deficiències estructurals. L'objectiu de l'executiu és convertir aquesta infraestructura en un centre de referència en atenció als malalts crònics. Era la principal reivindicació dels treballadors de l'Hospital General des de feia anys i abans del 2019 esdevindrà una realitat. La reforma d'aquest centre permetrà posar al dia unes instal·lacions que amb 561 anys d'antiguitat pateixen greus danys estructurals. Corregir tot el que té a veure amb electricitat, amb aigua calenta, amb calefacció i amb goteres i estat de l'edifici. No? Però a més també destinar una partida a actuacions tecnològiques. El govern destinarà 2 milions d'euros enguany i al voltant d'un milió més el 2018. Una inversió que també inclourà la reforma de les façanes, actuacions a les zones de convalescència, la creació d'una àrea de consultes externes o l'adquisició d'un nou equip de rajos. Es destinarà més una partida per a la substitució dels ascensors, un model molt antic que el passat gener ens deixà imatges com aquestes. El trasllat de pacients i difunts per la teulada de l'edifici a causa d'una avaria als elevadors, dels quals ja no existeixen peces de substitució. Amb tot, un seguit de millores amb les quals es potenciarà l'atenció a la cronicitat. Som molt conscients que tenim una població que envelleix i que, per tant, necessita d'una atenció molt diferent i, per tant, molt més integrada i amb una estratègia de cronicitat que pugui ser la que guia tota la tasca de la Conselleria de Salut. I per això aquest hospital és absolutament fonamental. Després de les reformes a l'Hospital General i les que ja s'han fet a Joan Marc i Verge de Lluc, l'Hospital Psiquiàtric serà la prioritat següent de l'executiu, que estudia ara les deficiències d'aquesta infraestructura.